De Cambra, Ciutat de Vinaròs, que és, diguéssim, el conjunt d'actuacions més rellevants, però no úniques, i no perquè tinguem menys importància la resta, sinó per la seva extraordinaritat com a música de cambra. Però les entitats de Vinaròs estan vives, estan molt actives i donen un nivell molt alt d'actuacions. Aquí passo ja a centrar, i per això han fet una roda de premsa especial per a la música, en la Societat Musical Aliança. La Societat Musical d'Aliança farà el concert de Santa Cecília el dissabte 26 de novembre a les 6:30 a l'Auditori Municipal. Aquí, orquestra, banda juvenil i banda sinfònica. Després, per al dissabte 17 de desembre, el concert de Nadal amb la banda infantil i el cor de l'Escola de Música. I per últim, el diumenge, este serà a les 12, i el diumenge 18 de desembre a les 12 a l'Auditori Municipal, el concert de Nadal de la banda sinfònica. Per el que respecta a Smoovie, fa dues actuacions. El concert de Nadal el dissabte 10 de desembre a les 7 de la tarda a l'Auditori Municipal i el concert de la Big Bang de Smoovie el diumenge 11 de desembre a les 7 de la tarda també a l'Auditori Municipal. Tenim més coses. L'Associació de Dolçaina i Tabal de Vinaròs fa el 15è aniversari de l'aplec d'instruments tradicionals. Aquí hi ha tallers, hi ha música i animació, i el concert del grup Antines. Això serà el dia 13 de novembre, diumenge, des de les 12 del migdia fins a les 6 de la tarda a la Carpa de l'Atlàntic. Aquí també faig una, diguéssim, un esment especial perquè és un grup que ve de fora, molt bo, d'instruments tradicionals i molt conegut per el, diguéssim, el públic que coneix justament aquest tipus d'actuacions. És l'Associació de Dolçaina i Tabal de Vinaròs la que ho organitza. L'Orfeó Vinarosenc fa el concert de Santa Cecília, és el concert de Santa Cecília, el diumenge 20 de novembre a les 7:30 a l'Auditori, i després fa un concert de Nadal, el concert de Nadal d'ells, el diumenge 18 de desembre a les 7:30 també a l'Auditori. I per últim, en aquesta banda de les corals, la coral García Julve fa el concert de Nadal el 23 de desembre a les 8 de la tarda a l'Església Arxiprestal de Vinaròs. Aquest seria el conjunt d'actuacions musicals concretes de la programació de tardor que es fa per part de que organitza l'Ajuntament de Vinaròs i que es fa a la nostra ciutat de Vinaròs. Esperem que els hagi agradat, i si teniu alguna pregunta,